La Federació Hotelera de Mallorca no vol que la situació viscuda amb el taxi la passada temporada es torni a repetir. Davant d'ajuntaments i govern, reunits en una jornada sobre transport organitzada per la Felip, ha qualificat la situació d'extrema. Hi ha un apartat molt concret, que és l'apartat del taxi, on tenim un dèficit brutal, que de cada vegada se van accentuant més i que necessitem actuar d'una forma immediata. La patronal vol que els ajuntaments concedeixin més llicències i es flexibilitzi el servei per descongestionar-lo. Tal vegada no siguin tot el territori de Sella i Mallorca, però el manco poden començar amb una sèrie de zones turístiques que tinguin aquesta problemàtica molt agreujada. I més, això és un tema que afecta a tota Sella. El conseller de Mobilitat proposa que Mallorca s'inspiri en l'experiència d'Eivissa, on no només s'ha incrementat les llicències estacionals, sinó que s'ha aconseguit la intermunicipalitat, és a dir, que els taxistes d'un municipi puguin carregar un altre i s'inclou l'aeroport. Perquè les fronteres municipals, els clients, sobretot els clients que venen a les Illes Balears, no les coneixen. Per tant, si un taxi d'un municipi passa a un altre i llavors podria carregar però no pot carregar, això és el que s'està discutint, o el manco és el que s'ha fet a Eivissa com a exemple. Però la Felip recorda que les competències en matèria de llicències són municipals. Creu que no hi ha una solució única per a tot Mallorca. Està bé escoltar, per una banda, un sector que ha tingut una problemàtica i ara s'ha de veure a l'hora de trobar solucions, de xerrar amb altres sectors. El govern ha anunciat una nova aplicació mòbil unificada que serà obligatòria per a tots els taxis de l'illa i que es preveu que pugui estar operativa el 2023. D'altra banda, Mobilitat reforçarà el servei de TIP la pròxima temporada turística amb noves connexions com la que unirà Estellencs amb Andratx. Així mateix, s'incrementarà el nombre de vehicles.